Vinga, va, avall. Cuidado que hi ha molta pedra, més avall. Dreta, Ramon, dreta. Espera que ens reagrupem tots. Espera't. Espectacular, Què? No he vist aquesta mai, no? No, espectacular, tu. Oh! Pedrots. Deixa, Faltava foto aquí, Hòstia. Quina olor de freno. Amb vermells de foc, Falta la Beti. La Beti aquí se li han juntat masses pedres aquests. Sí. Pedrotes de Déu. Sí. S'han fotut totes aquí, A més que les mires pitjor, No, aquí ja serà més o menys sempre mantenir una velocitat i... Hola, ja. Com una loca! Arrenqueu, que no pari. Estic filmant. Yeah! Molt bé, nena. He vist a cavall, Sí.
avall. Fàcil, més fàcil per avall. Sí, va al mateix puesto, però perquè és la part fàcil. Disfrutes? Hòstia, molt. Una passada, Hòstia. Guapo, guapo, Això forma part del desgast normal. Sempre feia dies que avisava això. Vaig agafar sol i hòstia, això... Tiraves endarrere i sentia... I... Hòstia, ai. És una putada, no et pots fotre per res. Toma la Bet, ja he fet tot. Vale. Ja ho sent. Xavalín. Molt guapo. Reina! Va! Merda. Ho sabia, Ho sabia. És l'altura del mal pas. I aquella casa que es veu allà al fons és el Puig d'Ebre. No. És a l'altura de la Pola, que és on hi ha la font. Tota aquella pista és la que va venir per Matarrodona, per baix. Va juntant tota la... Un cop al mes tens que venir aquí. O cada setmana. Com a mínim un cop al mes, perquè és que... Abans el primer que és que sortíem a les 4 a l'estiu i veníem... Tens que fotre un xute tant en tant d'aquest, perquè... Sí. un cantó per l'altre. Bueno, va. A l'esquerra, Sembla que hi ha molt tot al darrere.
Ojo cap. Ho veuran aquí, a la dreta. Cap i a la dreta, Dreta. Oh. Ojo, mira, aquí. Hosti, tu. Quina passada. Què, Betty? Què passa? Bueno, a mi no ho puc. Això què no? Que no. Si això és el millor que hi ha. Això és diví, Betty. Ara veureu quin arbre aquí també. Merda camino. Mireu quin arbre. Què us sembla quina pinassa? Hòstia. Vinga. Això és el pi de les tres branques. Això és un pi de les tres branques viu. Oi, va. Que en tallin una. Hòstia santa. Sí, sí. I aquest és viu, Sí. Ja ho vindré a tallar algun dia, aquest també. Ja vaig tallar aquell d'allà dalt. I el que et fots a sota, tirar una foto a sota... Bueno. Anem-hi! Vinga. Dèiem al Julià, ara dius, hòstia, jo giro. No sabria pas cap on he de tirar, Aquí em pots donar de voltes aquí abans de sortir d'aquí, I puc estar tenir que trucar als Mossos. Pots anar provant tots els camins, que no pots sortir, Àngel. No, m'estàs obstruint. Vai. Això és meu. Aquest és meu. No. Ara aquí hi ha un lloc que es travessa un torrent. Aquí puja pinyons, que aquí ja fot un rompot. Bueno, no cal. I ara n'hi ha un altre. Aquí. Puja bé.
tercer. No el sabies, aquest? No, què va? És brutal, aquest. Sí, és brutal. Aquest era de fa molts anys. Jo crec que està dels top 5, del que he fet. Jo això és... Aquest no l'apunto, perquè aquest no l'havia Aquest, apuntat mai. aquest va quedar molt tapat anys enrere. Que sempre que he vingut, he marxat una altra vegada, que saps, o he fet la volta o he tornat enrere. Hòstia, em sembla que m'ha anat baixant, això. No... Doncs pensa que aquest camí el van tallar i va quedar molt perdut. I mica en mica, hòstia, jo també l'he desbrossat bastant, però estava bastant... És acollonant, aquest. Brutal. Què? Has gaudit? Guapo, Aquest és guapíssim, Tu, jo no s'ha de pagar entrada. Et pot pagar el sortim. Sí. Molt bé, Beti. Ui, quina pedra que hi ha aquí. Hòstia, m'ha de fer... Veieu com es tiren a terra els papers? Sí.